altre any, un altre trosset d'aquesta vida que es fa dura i en vol més. I en aquest mar que t'omple i buida de records, que el teu vaixell tingui amics a tots els ports. El que és bo és veure a tothom celebrar-ho amb una copa, i jo us diria aquella frase de que on hi ha un ram hi ha mam, però si és de pi és que hi ha bon vi. I per Sant Martí mata el porc i enceta el vi. El vi fa sang i l'aigua fa fang. Per tant, és millor tenir sang a les venes que no tenir-hi fang. Veure com aquell fruit, aquell esforç, aquella feina treballada, aquell llaurar, aquell treballar la vinya, al final aquella collita té una recompensa que és un vi excel·lent com són tots el del Mar Roig. Enhorabona i endavant! Visca la terra! Dir-vos que beveu molt, amb precaució o no, beveu el que vulgueu, que el món s'acaba, que deia aquell. I a Constantí hi havia una dita que deien, anys enrere Constantí, mala gent i bon vi. Però ara, hi continua havent mala gent, però ja no hi ha bon vi. Per molts anys que puguem pujar a buscar vi i vostès que ho puguin veure. Salut! Que no siguis passatger en un vaixell buit, que torni a sortir el sol quan plogui, que la pluja mulli quan el sol ho faci sec. Per molts anys, avui és el teu gran dia, aquesta és... Estic molt content perquè he llegit la nota de cata del vi d'aquest any. I el vi novell del celler de Mar Roig és com jo. De debò, fixeu-vos. Diu que és afruitat, fresc i honest. Diu que presenta un intens i color rubí brillant. Bueno, aviam, això és perquè no em coneixeu en la intimitat i ara vaig maquillat, però exactament sóc d'aquest color. Diu que té aromes de fruita vermella. A més, principalment de maduixa i cirera. A més, diu que complementa amb unes notes làctiques el paladar. No, espera. Diu que el vi novell és bandarra. Sí. Popular i amic de la gresca i de la tradició. Com jo, si és que... Vull dir, si més no, si no és exactament com jo, és com m'agradaria ser o com ens agradaria una mica a tots que ens veiessin els demés. Perquè el vi és viu, el vi fa territori, per tant, llarga vida al vi novell. Som la flama que s'enlaira mentre va passant el temps, som cançó que mai calla, alegre combatent, som de mar i de muntanya i de planes fins al cel, som un poble que és la canya, guiat per un estel. Aixequem els porrons de vi i ballem fins que es torni a fer la nit. Serem lliures demà, som el poble català. Som barreja, som entesa, som cultura al menjador, i les festes mai ens pesen ni la vella vista al mirador. Cap tirà serà el campari, sóc el somni sempre viu, arrel d'arbre mil·lenari, constant com l'aigua al riu. Aixequem els porrons de vi i ballem fins que es torni a fer de nit. Serem lliures demà, som el poble català.
se te va, se queman las toxinas y se esbelta tu figura. El gordito barrigón se abre un hueco entre el hoyo, mientras no para de quemar. Bidones de cerveza, litros de cuatraca, helados de chocolate y más días para no dormir. Un hippie despistado se ha metido en el fregado, vuelan sus sandalias al viento, en el suelo todo tirado hay un banqui aplastado. Vomita, resucita, ha tomado demasiado. Chupi, chupi, la marea de la gente se desborda con la canción. Somos los magos de las series de ficción. La marea de la gente me vuelve caliente. Somos la patrulla de la muerte.